Bon dia, molt bon dia i benvinguts a l'Ateneu Barcelonès, també els que ens seguiu per streaming. L'Ateneu ens fa moltíssima il·lusió que un any més la roda de premsa de la Setmana del Llibre en Català es faci a l'Ateneu. Ja sabeu que l'Ateneu és un lloc de cultura, un lloc que a més té les associacions d'escriptors, l'escola d'escriptura i que nosaltres estem, tota la Junta actual, abocada, sens dubte, a la cultura i a fer-la sostenible i viva. Per tant, simplement el que jo desitjo és que aquesta roda de premsa i sobretot la setmana, que totes les novetats que ens explicareu siguin un èxit, com ja ho està sent, i de fet és ja la 41a edició, la qual cosa vol dir ja una llarga trajectòria per la qual se us felicita efusivament. Amb vosaltres teniu la paraula i després tot el públic. Gràcies per ser aquí. Moltíssimes gràcies, com sempre, per rebre'ns a aquesta casa vostra. Doncs bé, moltíssimes gràcies a tots per ser aquí, moltíssimes gràcies per haver vingut, benvolgudes autoritats, amics de la premsa, editors, tothom que ha vingut avui a la roda de premsa de la 41a edició de la Setmana del Llibre en Català. I per mi la veritat és que és un privilegi i un orgull poder-vos presentar aquesta edició. És un privilegi com a editor, és un privilegi en aquest cas com a president d'Editors.cat, i ho és sobretot perquè porto molts anys vinculat a la Setmana del Llibre en Català, porto molts anys treballant des dins d'Editors.cat, treballant a la Setmana del Llibre en Català, i la veritat és que he viscut tots aquests anys molt d'orgull i privilegi perquè he vist com ha anat evolucionant, he vist com ha anat creixent, he vist com ha anat transformant-se la Setmana del Llibre en Català. He tingut la sort de poder treballar amb presidents com la Montse Llats, com el Joan Sala i darrerament amb el Joan Carles Girbés, i hem pogut veure com han anat creixent els números d'expositors amb rècord, amb guany d'expositors, han anat creixent els stands, han anat creixent evidentment el públic que ens visitava, els visitants que ens han anat acompanyant edició rere edició a la Setmana del Llibre en Català i per sort i també i evidentment hem vist com anaven creixent les xifres de facturació. Hem sobreviscut a un canvi també d'ubicació i no només aquest canvi d'ubicació no va passar factura, sinó que al final s'ha convertit en un espai ideal on podem establir-nos i on amb un creixement sostenible podríem arribar a créixer una miqueta més. També un dels punts que considero molt importants i els quals crec que ens hem de sentir tots molt orgullosos és com la setmana, any rere any, han anat creixent les sinergies, han anat creixent les complicitats, com els còmplices de la setmana han anat creixent en nombre, com s'han establert grans sinergies amb editorials, amb escriptors, amb bibliotecaris, amb llibreters, amb distribuïdors, amb institucions, per suposat, i és un punt molt important, i penso, per exemple, en tot el que suposa la missió d'editors, treballant juntament amb l'Institut Ramon Llull, crear un espai on es pugui treballar més i millor per internacionalitzar la literatura en català és una eina fonamental amb un espai ideal. Penso en l'ILC, les commemoracions, les exposicions. Penso també en el compromís del que representa la Setmana del Llibre en Català, el compromís amb la literatura, amb la cultura, i en els últims anys també ampliant una miqueta els marges hem volgut tenir un compromís també amb altres àrees fora de la cultura i a través de la Setmana Compromesa hem pogut parlar d'un tema tan greu com els refugiats, de la violència masclista, la llibertat d'expressió, de la sanitat pública. L'any passat vam parlar de la llengua, un tema crucial i delicadíssim, i enguany, i si m'ho permet la Cristina, també volem que la Setmana Compromesa vagi lligada a la llengua pels temps que corren i un futur immediat, si més no, inquietant. I en aquest sentit també, i una altra de les coses que crec que la Setmana del Llibre en Català ha anat aconseguint any rere any, és ampliar el territori.
I amb això m'explico. Cada any hem anat integrant, la Setmana del Llibre en Català ha estat més plural, més diversificada, més transversal i hem anat incorporant totes les parles del català al territori i enguany, amb algunes editorials de la Catalunya Nord que estaran representades a la Setmana del Llibre en Català, podem dir que tot el territori de parla catalana està representat a la Setmana del Llibre en Català. I per mi això realment és una de les coses que li hem de donar més importància perquè penso, sincerament, que la Setmana del Llibre en Català ha de ser un espai infranquejable, un espai on defensem i promovem l'ús de la nostra llengua i la literatura en català. I dit això, evidentment tot el que acabo de mencionar, tots aquests anys, tot aquest creixement, no podrien ser possibles sense tot un equip de gent treballant, sense totes aquestes sinergies que ja he comentat, sense l'acompanyament, l'entusiasme d'escriptors, llibreters, editors, bibliotecaris, escoles, institucions, patrocinadors, sense editors.cat, sense la Junta d'Editors.cat, que durant tot l'any anem treballant i anem conformant el que és la Setmana del Llibre en català, però res d'això seria tampoc possible, i aquí volia arribar, sense la directora de la Setmana del Llibre en català, Cristina Domènech, perquè sense ella i sense tot l'equip que té al darrere i que l'acompanya, sense ella, tot això que mencionem, tot això que desitgem, no seria possible. Ells, des del dia 1, pensen, projecten, construeixen i acaben aixecant el que és la Setmana del Llibre en català i per tant crec que aprofito per agrair-ho ara aquí mateix i dir-vos simplement que com sabeu des de l'any passat es va decidir que la figura de president de la Setmana del Llibre en català com a tal, independent el que és Editors.cat o fora de la presidència d'Editors.cat, enguany això ha canviat i el mateix president d'Editors.cat farà president de la Setmana del Llibre en català. Per tant, jo mateix, per servir-vos. I res, moltíssimes gràcies per venir. Dono la paraula a la Cristina Domènech, que ens donarà molta més informació, molts més detalls de com està la setmana a dia d'avui i com ho estarà al setembre. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies, Ilia, per les paraules. És un luxe treballar en aquest projecte, això està clar. Bé, us explicaré una mica les novetats d'aquesta 41a edició de la setmana. Arribem, pensem, en una setmana amb un projecte ple de vitalitat, amb tota la potència. Intentem aquest any, a través del cartell que teniu projectat aquí darrere, explicar justament el llibre, la potència del llibre en català, en totes les seves dimensions. Hem partit d'un concepte que potser ja ha estat explorat, però amb la voluntat de reivindicar el llibre com a origen, el llibre com a punt de partida. El llibre on comença tota una sèrie d'expressions culturals que conformen aquest entramat d'oci cultural. Per això diem que el llibre és on comença tot i utilitzem aquest any, per la Setmana del Llibre en català, el claim de la setmana on tot comença, perquè creiem realment que hem de reivindicar la paraula escrita i en aquest cas recollida en el llibre. A partir del llibre surten pel·lícules, surten obres de teatre, fins i tot sèries de televisió. Per tant, allà és l'origen, els llibres, i és el que es trobarà justament a la setmana. I dit això, us explico breument els objectius que aquesta Junta i la direcció que ens van marcar per aquesta edició, de fet per aquesta i potser properes, perquè algun objectiu és una mica ambiciós d'executar. D'una banda, el que volem és mostrar el llibre en català en tota la seva riquesa, en tota la seva dimensió. Això vol dir que nosaltres no fem la setmana de la literatura en català, fem la setmana del llibre en català. Això vol dir que no només tindrem literatura, que òbviament és la gran part de tot el que podeu trobar a la setmana, però també llibres de no ficció, estem parlant de llibres de cuina, llibres de viatge, guies de natura. És a dir, reivindiquem tot aquest conjunt de llibre en català per fer una mica, posar un valor en el seu conjunt. Un altre objectiu que ens hem marcat és el que l'Ilia ha fet spoiler, i és que realment volem ser anfitrions de tota la producció editorial en català que es faci en territoris de parla catalana. I és un punt molt important, que ara us explicaré breument, però que sí que creiem que en aquest cas l'hem aconseguit i per nosaltres és el titular d'aquest any, sens dubte. D'altra banda, volem situar a la setmana un calendari de país. I això a què em refereixo? La Setmana del Llibre en català no només és el que passa, o no només és el que ha de passar al moll de la fusta. Òbviament, allà és l'epicentre on hi ha tota aquesta entrega i aquesta voluntat de les editorials i els llibreters. Però també el que volem és que la setmana sigui al final una data al calendari que es pugui celebrar arreu del territori
i que ho puguin fer directament a les escoles, les biblioteques, els casals, els centres cívics, les famílies fins i tot, les llibreries, que sigui una data en un futur que tothom pugui celebrar la setmana, al marge del que, evidentment, estigui passant al moll de la fusta. Això és un objectiu que no aconseguirem en un any ni en dos, potser ni en 3, però sí que ens agradaria que el país una mica es fes seva la Setmana del Llibre en català. L'altre objectiu, ens vam proposar continuar aquesta línia iniciada l'any 2022, l'any passat, d'incrementar aquest trànsit de públic, d'obrir una mica la mirada als interessos més generals d'un públic més transversal. Això ho vam aconseguir, vam incrementar l'any passat un 11% els visitants i aquest any volem continuar amb aquesta línia. I per últim, la programació d'activitats és una gran vàlua, diguéssim, de la setmana. Volem continuar en aquesta línia d'oferir una programació de molta qualitat, molt equilibrada i molt oberta. De fet, això ens permet dir que la Setmana del Llibre en Català és el Festival del Llibre en Català. I bé dit això, i lligat amb això que us acabo de dir, el Festival del Llibre en Català, és que és una festa. Reivindiquem la setmana com la festa del sector, com la festa de tots els que en formen part. I de fet, per això, a més de les editorials, les institucions, doncs tenim també, passen altres coses a la setmana. Passa la missió que comentava l'Ilia d'Editors Internacionals de l'Institut Ramon Llull. Per nosaltres és molt important poder rebre aquesta delegació d'agents literaris internacionals que sabem que estem col·laborant a promocionar el llibre en català arreu del món. O la Institució de les Lletres Catalanes, amb qui tenim una gran complicitat perquè ens ajuden, ens organitzen un acte que per nosaltres és dels que reuneix aquest equilibri de qualitat literària i alhora divulgació, i a part d'una exposició que també organitzen en la setmana. És la festa de les biblioteques també, les biblioteques grans aliades de la setmana, tant el Servei de Biblioteques de la Generalitat com Biblioteques de la Diputació de Barcelona, com el Consorci de Biblioteques de Barcelona. És a dir, que nosaltres el que volem és això, aconseguir que sigui una festa la Setmana del Llibre, que vagi més enllà pròpiament del que passa a les casetes. Per això tenim moltes institucions que després us puc relacionar, però que teniu tots en el vostre dossier de premsa, als quals estem molt agraïts, l'Associació d'Escriptors, la Plataforma per la Llengua, l'Associació de Traductors i Intèrprets, etc. També aquest any acollim la presentació d'un nou esdeveniment que és el Sant Miquel de les Lletres. És un festival, és una fira de llibres en català que tindrà lloc a Lleida la tercera setmana de setembre. Doncs són aquestes coses que ens sumen, clarament. I el que comentàvem, el que per nosaltres és el gran titular d'aquesta edició és justament que aconseguim acollir totes les editorials dels territoris de parla catalana. A la setmana tenim els editors de les Illes Balears, del País Valencià, òbviament de Catalunya, i d'Andorra. I aquest any s'hi suma per primera vegada la Catalunya Nord. I tindrem una caseta específica de 5 segells editorials de la Catalunya Nord que publiquen en català i, a més, liderats per la Llibreria Catalana de Perpinyà. Això per nosaltres és molt important perquè realment ara sí que podem dir que la setmana reuneix tot aquest conjunt de producció editorial en català. També comentar que també aquest vincle amb la Catalunya Nord també el tindrem reforçat amb una col·laboració que iniciem amb el Cercle d'Agermanament Occitano-Català, que per primera vegada també realitzarem un parell d'activitats i un dia seran a la setmana en un espai d'entitats, o sigui que mirem el que és el territori de parla catalana més enllà del que és Catalunya o les Illes Balears, País Valencià. I si anem a les dades d'aquest any 2023, diríem que podem dir que sí, que aquest any és el més gran de la setmana en quant a expositors. Hem arribat a les 87 casetes, que podem dir que és el límit, perquè el moll de la fusta ja no dona més, però creiem que hem aconseguit un equilibri important i estem satisfets d'això. I tindrem 287 expositors que estaran en aquestes 87 casetes. Xifra rècord? Sí, és xifra rècord. Estem contents. Hi ha molt bona voluntat per part de llibreries, per part d'editorials, de ser allà, per part d'institucions, i això ho hem de ser molt agraïts. En quant a l'espai, tornem al moll de la fusta, ens sentim, és un espai que creiem que hem trobat un bon enclavament per poder desenvolupar-ho tot. Ocuparem 7.000 metres quadrats, una mica més,
I, a més, estarà format una mica reproduint el model de l'any passat, perquè va anar molt bé, i volem insistir i millorar la qualitat dels serveis al visitant partint una mica del mateix que vam fer, però en aquest cas introduïm alguna novetat. Introduïm, ja ho sabeu, no sé si us recordareu, tenim 3 escenaris de joves i adults, tenim un espai familiar, on hi ha un escenari també, una zona tallers, tenim una gran carpa de revistes de l'APEC, i després uns espais de lectura, etc. Aquest any millora el bar, ja sabeu, dir que millora el bar sembla, però és veritat perquè creiem que la setmana una de les altres coses que és un espai de relació, o sigui, passen moltes coses a la setmana. Hi ha unes complicitats entre els autors, entre els traductors, editors, llibreters, hi ha una setmana paral·lela que nosaltres a primera vista no en som conscients, però que nosaltres el que volem és impulsar-la també, que sigui la festa i que s'hi puguin sentir còmode i que allà passen coses. Doncs bé, la nostra voluntat és millorar aquests espais relacionals. De fet, entra un nou patrocinador, que és Estrella d'Am, i ens permet també fer una mica una millora en tot això, a part de DO Catalunya, que és un altre patrocinador que fa molts anys que col·labora amb nosaltres. I després una altra novetat també de l'espai, tindrem un espai per entitats, una petita carpa, però per poder convidar a diverses entitats que estiguin a la setmana un dia concret i puguin expressar-se, puguin fer divulgació de les seves activitats. I també un espai nou que es diu Off Setmana, que el que és realment és una àrea on farem gravacions tipus ràdio amb 2 podcasts amics, que són Mentre i Mentres i Tàndem, que és específic de l'Ix, i allà entrevistaran ells gent, editors, autors que passen per allà d'una manera molt informal, però que creiem que també serà un plus d'afegit, a part que convidem a 5 podcasts literaris també a fer les seves gravacions en directe. Bé, la setmana, com sabeu, des de ja fa un temps, des de l'any passat, al Moll de la Fusta, vam decidir obrir els matins dels dies laborables. Llavors, aquí el que hem fet és buscar uns col·lectius determinats perquè puguin venir específicament amb unes activitats. Com ho hem organitzat? El dimarts dia 12 és el matí de les biblioteques, que ja és una tradició que fa molts anys que ho fem. Venen 111 biblioteques a fer les seves compres i és un matí molt especial per tot l'equip de la setmana i pels editors i llibreters. El dimecres dia 13 és el matí de les escoles. Convidem a unes escoles amb unes activitats determinades a que vinguin a passar el dia també al matí i és específic per ells per fer aquesta promoció del llibre en català, també amb els més joves. El dijous dia 14 és el matí d'Òmnium Cultural. Òmnium Cultural és una associació... Disculpeu. Parlo molt. Òmnium Cultural és una associació amiga. Estem molt agraïts de la seva ajuda. Una de les coses en què realment ells estan al nostre costat és amb aquest matí. És un matí que s'organitza específic pels socis, tot i que està obert a tothom, i amb una programació, la veritat és que és força impressionant, tots els escenaris ocupats amb activitats molt diverses, i aquest ho vam fer l'any passat per primera vegada, va anar molt bé, i la nostra voluntat és repetir-ho. I el divendres dia 15 l'hem dedicat a un col·lectiu també de persones que estan molt interessades en la llengua, en els jocs, i serà un matí de jocs i llengua, on hi haurà diverses activitats també als escenaris, a més d'un taller d'escriptura. Bé, està molt pensat per aquests interessos. I entrant a la programació d'activitats, que òbviament hi ha 300 activitats sense comptar signatures, la qual cosa no les explicarem aquí, però sí que breument us esmentaré com ho hem organitzat, això. Durant aquests dies de setembre i finals d'agost sortiran unes 125 novetats de títols editorials, novetats editorials. Llavors, nosaltres elaborem un programa d'activitats a partir d'aquestes novetats, però també a partir de llibres de fons i de propostes que ens fan les mateixes editorials. Llavors, el que volem és aconseguir un programa d'activitats equilibrat, d'interès, i que siguem capaços de captar això, l'atenció de certs públics i de certs col·lectius determinats. La programació, diguéssim que està dividida en 3 eixos, per poder-vos-la explicar breument. Un és tot el que passa en aquests 5 escenaris al Moll de la Fusta, que és el que fem a partir de totes les propostes. Hi ha de tot tipus, ja ho sabeu, des de presentacions més tradicionals, concerts, recitals, debats i també alguna activitat amb algun format més novedós. I després tenim
tot el que són itineraris literaris, que és una manera també de presentar llibres, doncs ja ho sabeu, fent un recorregut en diferents punts. Hi ha alguns, la gran majoria passen a Barcelona, però realment també en tenim uns 9 o 10 d'aquests 23 que passen fora de Barcelona i en indrets com Tortosa o Vilafranca del Penedès, Montblanc, etc. I després tenim el que són les signatures, que estem al voltant d'unes 100 i poc. Això conforma tota aquesta programació d'activitats, que en total, és el que us comentava, seran unes 300 aproximadament, sense comptar les signatures. Per tant, bé, és una aposta important de la setmana de convertir-nos o de ser, o la voluntat de ser, el Festival del Llibre en Català. I dues coses destacades dins d'aquest programa d'activitats, no activitats, sinó em refereixo als esforços que estem fent per captar aquest públic, és la Setmana Jove. Hi ha 2 dies que dedicarem a aquest públic jove amb un contingut pensat per ells, però més del contingut, el format. Com nosaltres els expliquem als joves, com els presentem aquests títols o aquests llibres. Doncs intentarem que sigui d'una manera un llenguatge, ens apropem al seu llenguatge sense perdre zero, evidentment, de rigorositat, i a partir d'aquí intentar que aquest públic, que sabem que hi és, que és un públic lector, de tenir-lo, de que vingui i de que gaudeixi. I després el que és la Setmana Familiar. La Setmana Familiar va ser ja una aposta que vam fer l'any passat i aquest any continuem en la mateixa línia. De les 87 casetes, penseu que unes 59 tenen contingut de l'IX, d'infantil i juvenil. I nosaltres, a partir d'aquí, s'elabora tot aquest conjunt, aquesta proposta per les famílies, pels nens, per les nenes, fins a 12 anys. El centre d'interès, fil conductor de tot el que passarà en aquesta Setmana Familiar, aquest any és el riure. El riure és el que ens serveix com a excusa de crear una sèrie d'activitats, uns itineraris, i també amb la voluntat de demostrar també el Port de Barcelona, que és el nostre anfitrió, que hi hagi aquesta relació també dels nens, de les nenes, amb el seu entorn més immediat. També, per acabar ja amb la Setmana Familiar, hi ha una eina dinamitzadora que vam iniciar l'any passat, que és el passaport de recomanacions. I creiem que també ens serveix molt perquè aquestes famílies vinguin i passin un matí, un dia sencer a la setmana i, a més de les activitats, puguin recórrer les casetes, interactuar amb les novetats d'una manera lúdica, divertida, i és una eina que ens serveix molt i que compta amb el suport de les 3 biblioteques. I ja per acabar, mencionar una mica gràcies als qui fem la setmana. La setmana és la suma d'esforços individuals, col·lectius, d'institucions i també d'empreses privades que aposten per nosaltres. I a tots ells els hem de fer un enorme agraïment. D'una banda, mencionar Parlem Telecom, que és el soci tecnològic de la setmana, ens ajuda a estar allà i, a més, els directius de Parlem Telecom són persones molt preocupades per la llengua i ells específicament, a més del seu suport, patrocinen el que és la tarda de llengua que organitzem nosaltres. Després tenim altres patrocinadors que estan amb nosaltres, DO Catalunya, ja els he mencionat, Romanyà Valls, Col·legi d'Òptics i Optometristes, Coca-Cola, Fundació d'Antigues Caixes Catalanes, BBVA, Transloan. Bé, i després ens complau també que aquest any s'incorporen a la família Estrella d'Am, que us ho he mencionat, i també tenim a l'empresa de Bon Preu Esclat, que també formarà part d'aquest equip de patrocinadors de la setmana, i bé, esperem que se sentin còmodes i que inicien un camí amb nosaltres. I a més dels patrocinadors, el que sabeu, aquests col·laboradors essencials que tenim i que sense ells la setmana seria una mica més difícil, Òmnium Cultural, el CCCB, que cada any ens porta un autor internacional, aquest any vindrà la Han Kang, la coreana Han Kang, les biblioteques, ja les he mencionat, i el comitè organitzador de la setmana, òbviament, el Gremi d'Editors de Catalunya, l'APEC, llibreters, distribuïdors, Generalitat, ICUP, Ajuntament de Barcelona, Biblioteques, Institut Ramon Llull, Institució de les Lletres Catalanes, tots ells formen part d'aquesta família i realment val la pena 2 minutets per agrair-los personalment. I, sobretot, la setmana, a més de tot, els col·laboradors, patrocinadors, no és possible sense el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i de l'Ajuntament de Barcelona, és a dir, i de la Diputació de Barcelona. Sense aquestes 3 institucions no podríem tirar endavant, lògicament, tot i que la nostra voluntat és anar creixent aquesta part de patrocinis, anar-la fent créixer, evidentment,
i trobar empreses com aquestes que us he mencionat que creuen en el projecte, creuen en la llengua, creuen en el llibre en català. I bé, res més. Després, si teniu alguna pregunta, encantada us les respondré. Gràcies a tots. Bé, moltíssimes gràcies, Cristina. Com veieu, la Setmana Llibre en Català 2023 està plena de continguts, d'activitats. Per tant, moltes gràcies. Com bé sabeu, també, dins de la Setmana Llibre en Català, atorguem dos premis, el Premi Difusió i el Premi Trajectòria, i per tant, si us sembla bé, em disposo a anunciar els guanyadors. Simplement, si em permeteu llegir breument per contextualitzar els dos premis. El Premi Difusió 2023 reconeix una personalitat pública que destaca per contribuir de manera notable a la divulgació, foment, promoció i projecció de l'edició i la literatura en català en el seu espai professional. En aquesta edició, el guardó s'atorgarà al músic Roger Mas, per la seva tasca incansable en els darrers anys en la promoció de la literatura catalana. Ha interpretat i popularitzat poetes com Jacint Verdaguer, Joan Maragall, Miquel Martí Pol, Eulàlia Enciso Vila, Toni Golroca, Amadeu Vila i Bonafont, entre d'altres. Ell mateix es defineix com a músic entre els poetes i com a poeta entre els músics. Els seus concerts són lliçons de literatura i desperten als seus assistents les ganes de llegir o rellegir. Un aplaudiment. El Roger Mas, que el tenim a Canadà fent país, ens ha enviat un correu agraint, està molt content i no sé si podrem comptar amb ell a la setmana, crec que sí, podrem comptar amb ell a la Setmana Llibre en Català. I ara, si m'ho permeteu, passo al Premi Difusió. El Premi Trajectòria, i torno una miqueta per contextualitzar. El Premi Trajectòria es lliura anualment des de l'any 1997 a un professional vinculat al món de la cultura catalana amb una trajectòria destacada. El palmarès del Premi Trajectòria ha reconegut al llarg d'aquests anys carreres sòlides i compromeses amb el sector literari en català, siguin creadors, gestors, editors, distribuïdors o llibreters. Com sabeu, cada any el guardó del Premi Trajectòria és una obra cedida per un artista. Aquest any és de l'artista Ramon Enric, nascut a Igualada el 1968. Pintor català amb un llenguatge molt personal basat en la simplicitat i amb una mirada poètica i teatral sobre l'arquitectura. Les seves obres sovint tracten el món com una gran coreografia arquitectònica, on el llenguatge metafísic i la tipografia en són els únics protagonistes. Abarca nombrosos registres tant figuratius com abstractes i sempre utilitza una sintaxi molt reconeixible que apuntala la seva identitat com a artista. Per tant, moltes gràcies, Ramon, que ens cedirà el guardó del Premi Trajectòria. I ara sí, el 27è Premi Trajectòria és per l'escriptora Mercè Ibars. Mercè Ibars és un dels grans noms de les lletres catalanes. Escriptora, periodista i professora. Ha escrit narrativa i assaig. Doctora per la Universitat Pompeu Fabra, experta en Lluís Buñuel, del qual en va fer la tesi doctoral, i en Mercè Rodoreda, de la qual n'ha fet recerca i n'ha publicat diversos articles i llibres sobre la seva vida i obra. La justificació del jurat. El jurat ha decidit concedir-li el guardó perquè és una autora d'una obra única en la nostra literatura, pionera en molts camps, en la fusió de gèneres i de disciplines, el cinema, els tebeos, les històries orals, la novel·la, el periodisme, la música, la foto, l'assaig, la pintura, en portar a la narrativa els canvis en el món rural de les darreres dècades i en la introducció del jo. Perquè com a narradora, assagista, cronista, biògrafa, professora, crítica d'art i periodista cultural, ha treballat sempre amb una gran autoexigència i una gran exigència, que ha contribuït a enriquir-nos culturalment i com a país. Després de 5 dècades a Barcelona, la seva obra conserva intacta la parla del català a la franja. Mercè Ibars és una gran mereixedora del Premi Trajectòria en uns moments en què no només continua activa, sinó que es troba en una etapa de plenitud creativa i gran llibertat expressiva. Sisplau, Mercè, si ets tan amable, em demanaria si em pots pujar, sisplau, donar-nos unes paraules.
Bon dia. Quan l'Ília em va telefonar, gairebé el vaig engegar. Recordes, oi? Jo passava uns dies fora del país, vaig veure que aquell número de telèfon insistia, que no era un spam ni similar, i vaig saber, a veure què passa. I quan es va presentar, que llavors només et coneixia de nom, doncs li vaig dir, mira, estic fora del país, si no és important ni urgent, doncs ja parlarem de quan torni a Barcelona, que tornaré aviat. I em diu, sí, és important. Llavors m'ho va explicar i l'únic que se'm va acudir, que em penso que vaig deixar una mica parat, esperaves més efusió o alguna cosa així, doncs gràcies. O sigui que aquí estem. L'ofici d'escriure tu i d'aconseguir que allò que escrius sigui un llibre que implica moltes persones del món professional i les seves estructures. Escriure és una cursa de fons que no s'acaba, és una cursa de fons que has de sostenir. I per això un premi que es diu Trajectòria i que a més l'atorga la gent del RAM, a mi la veritat és que em fa feliç. Trajectòria perquè és això, no estem parlant de carrera, ni d'honors, ni d'això ni d'allò. Parlem d'una feina continuada, encara que puguin haver-hi hagut en aquesta trajectòria, en aquest recorregut, anys, per exemple, és el meu cas, que hi ha hagut poca publicació. O sigui que gràcies al jurat que es reuneix els editors, els llibreters, els distribuïdors i la premsa cultural, els que esteu aquí i que ja sabeu que també jo en formo part. O sigui que més es pot dir si a sobre aquest premi que m'atorgueu, en aquest cas, ve acompanyat de l'obra d'un pintor que admiro, Ramon Enric. O sigui que això, més gràcies. I gràcies també a les persones que m'han acompanyat i m'acompanyen, personals, íntimes i col·lectives en algun cas, que són això, les que permeten, les que no et deixen caure, perquè aquesta feina també té els seus altibaixos, i que et permet continuar. Gràcies des d'això, començant pel meu company de vida, Lluís Pau i Vilà, que des de l'oceà desconegut i la infinitud dels cels també us ho agraeix. A tots. Gràcies. Doncs enhorabona de nou, Mercè. Des de Setmana del Llibre en Català i editors.cat és un autèntic luxe i un privilegi. M'he deixat unes gràcies. Les vols dir? Sabia que gràcies deia les últimes, a les amistats i als lectors. I anem acabant, però com abans ha dit la Cristina, com he mencionat jo també, hi ha molta gent darrere de la Setmana del Llibre en Català i entre altres hi ha institucions i sense l'Ajuntament, sense la Generalitat, sense la Diputació, tot això no seria possible. Per tant, m'agradaria demanar, si us plau, al director de Programes Culturals de l'Ajuntament de Barcelona, Esteve Caramés, si us plau, si pots pujar a dir unes paraules. Gràcies. Gràcies, Ília.
encantat de saludar-te com a president d'Editors.cat i gràcies també, Cristina, per tota la feina que feu amb aquesta setmana del llibre en català. Enhorabona, Mercè Ibars, gràcies a tu, també. El Premi Trajectòria també és un reconeixement, com molt bé has dit, d'aquesta obra tan polifacètica i també són unes gràcies que crec que està bé, que molt merescudes i que estem contents també que te'l mereixes. I enhorabona també al Roger Mas, que aquest any, com sabeu, va obrir la Setmana de la Poesia a Barcelona i que, per tant, aquesta faceta de músic i de poeta que tots també coneixem i que fa tant també per la nostra llengua. Des de l'Ajuntament de Barcelona, dir que nosaltres estem aquí perquè ens creiem també aquest projecte, ens el creiem molt. Nosaltres ens agrada molt l'acompanyament, un acompanyament que ha estat molt intens també en aquests últims anys i que té tot el sentit, en primer lloc, per la ciutat literària que som. Fem aquesta feina de construir un magnífic Sant Jordi, però de desinstitucionalitzar el llibre i de buscar nous moments pel llibre. I amb la Setmana del Llibre en català és una història d'èxit que hem aconseguit en aquesta rentrée literària, amb aquest tornar al setembre, no sé quantes, 125 novetats editorials que has dit, Ilia, que es presenten al voltant, i sobretot convertir aquesta fira, aquesta trobada en un festival. La Cristina ho ha dit diverses vegades, passen moltes coses, és que realment passen moltes coses al voltant de la Setmana del Llibre en català i jo crec que és la força, que passin moltes coses, moltes trobades, molts moments, moltes festes també, moments importants pel llibre en català. Nosaltres refermem el nostre compromís amb el projecte, és important ser-hi i ser-hi ara, i també remarcar molt tota la programació. Nosaltres ens sembla, i ho vàrem explicar així als organitzadors l'any passat, vam viure també ens sembla un increment molt important en la qualitat de la programació, la manera com es va treballar, es va notar molt, diguéssim, i això el que repercuteix són en els públics, perquè llibres, llibreters, editors, però finalment són els lectors, que és el nord com a institució pública que nosaltres ens orientem. Al matí de les biblioteques, la setmana familiar, la setmana jove, el podcast al Tàndem Lix, tot això, nosaltres és el que justifica més aquest projecte. Tot el que és promoció de la lectura i promoció de la lectura en català per nosaltres és fonamental, és el que volem fer com a ciutat literària, és el que fem amb la xarxa de 40 biblioteques per tota la ciutat i celebrem tenir un punt de trobada a la Setmana del Llibre en català per poder continuar fent aquesta tasca. Moltes gràcies i ens veiem al setembre. Moltes gràcies, Esteve. I ara, si us plau, per últim, voldria demanar a Edgar Garcia, director de l'ICEC, si ens vol acompanyar i dir unes paraules. Gràcies. Bon dia, gràcies, Cristina i Ilia. Bon dia a tothom. Premiada, en aquest cas, amb Roger Nollers. Felicitats als companys i companyes de l'Ajuntament i del Departament de Cultura, director de l'Institut Ramon Llull i director de l'Institut de les Lletres Catalanes. Escolteu, no vull ser molt formal, però sí que llegiré un parell de paràgrafs perquè no voldria expressar-me malament. En qualsevol cas, jo estic especialment content de tornar a ser aquí, a presentar aquesta edició. L'any passat em vaig estrenar també en aquesta, eren els 40 anys. Aquesta festa del llibre, que segueix estant al Moll de la Fusta, però que més enllà d'aquest espai emplaçament és un espai molt important. En la seva 41a edició, que no és menys important, després de celebrar els 40 anys l'any passat, com ho palesen algunes de les novetats, moltes novetats que ens heu
ho he estat explicant, i a més, aquesta incorporació d'aquests segells o aquest estand de la Catalunya Nord i que, per tant, d'alguna manera completa també el que seria la fotografia de l'edició del país amb tots els seus territoris de llengua i parla catalana. Podem pensar que amb més de 300 activitats, 125 novetats editorials i a més, potser tornem a tenir xifres de rècords en termes de participació, assistència, pel que fa al públic. És evident que la setmana té aquesta capacitat d'atracció de públic de totes les edats, per això per nosaltres aquest és un element, també un factor clau, l'accés a la cultura i l'accés de la cultura a la ciutadania com un dels elements estratègics del Departament de Cultura. Fomentar la llengua catalana, òbviament, no cal dir-ho, és un dels objectius estratègics. En breu coneixerem tots els fruits d'aquest Pla Nacional del Llibre i la Lectura, així que, evidentment, que d'alguna manera conjumina tota una sèrie d'esforços de tot el sector. I jo crec que en un segon terme existeix també aquest consens, afirmar que la setmana s'ha consolidat com aquest segon esdeveniment de les lletres catalanes, pels editors i tota la cadena de valor del llibre després de Sant Jordi. La fórmula sembla que funciona i sobretot ajuda, com s'ha dit també i comentava abans l'Esteve, a desestacionalitzar la venda de llibres, a generar menor dependència i també, com m'ha semblat que apuntava la Cristina, és a dir, que la setmana formi part d'aquest calendari del país. Això m'ha semblat com a concepte molt interessant. El fet que participin biblioteques, llibreries d'arreu de Catalunya també ajuda, òbviament, a l'accés de la ciutadania, a la lectura del llibre, i que és un dels eixos, com deia, de l'actual legislatura. I finalment, per acabar, sí que m'agradaria destacar que la setmana, ja s'ha dit, és el gran aparador de la llengua i la literatura en català, això té un valor inqüestionable en un moment com l'actual, en què sembla que hem de tornar a defensar la llengua catalana davant o front als atacs que arriben d'arreu i en què des del govern valorem especialment qualsevol iniciativa que ajudi a renovar els consensos socials i polítics respecte al català, amb una visió el més allunyada possible de polèmiques partidistes i judicials. Així que creiem que aquest és un espai imprescindible. En aquest sentit, com ja sabeu, des del Departament de Cultura i gràcies especialment a aquest creixement pressupostari que hem anunciat pel govern actual i que a més s'està podent dur a terme, no s'estan esmerçant recursos en la defensa de la llengua catalana i en incentivar la creació en català als diferents àmbits de la creació artística i la producció, així com la seva difusió. La implicació i el suport del Departament, en aquest cas, no només a través de l'ISEC, sinó també de l'Institució de les Lletres Catalanes, les activitats i les missions de l'Institut Ramon Llull i la participació de biblioteques i de més, deia que la nostra implicació crec que són un bon exemple i les setmanes l'esdeveniment de referència i d'excel·lència per fomentar i defensar el català amb què s'inicia la temporada. I com abans ha dit el president d'Editors.cat, un espai infranquejable per a la defensa d'aquesta llengua i cultura catalanes. Que per molts anys pugui seguir sent així i que tinguem una molt bona setmana al llibre en català. Ens veiem al setembre. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Edgar. Per últim, crec que destinem una estoneta, si algú de la premsa, algun mitjà o algú vol fer alguna pregunta, endavant, sisplau. Bon dia. Primer de tot, felicitats. Enhorabona pel Premi Trajectòria, que considero molt encertat. I tinc 4 preguntes. Sap greu, però va així. Una, no ens heu dit el pressupost d'aquest any. La segona seria com valoreu la coincidència exacta de dates en la Fira del Llibre Antic i d'Ocasió que es farà al Passeig de Gràcia. La tercera serà, enhorabona per això d'aconseguir tot el territori, però si esteu preocupats perquè pugui passar amb el català i les illes, que tenen un estat institucional i que després de l'arribada de vots potser aquest estat institucional, que a diferència del País Valencià és d'editors, en aquest cas és del govern, o hi col·labora el govern, si més no, pot estar en perill o no, pregunto. I després, cada setmana fèieu el dia del País Valencià, el dia de les illes, vull saber si això es mantén o no i quins dies serà, si és possible. Gràcies. Ens partim les preguntes o resposta? Bé, en quant al pressupost, voregem una mica més del $500.000 d'euros. És el que tenim entre tot, els ingressos públics i privats. I després contestar el tema d'Illes Balears i País Valencià, sí, continuem. Ara no tinc aquí exactament, crec que és el diumenge 17
no ho recordo, però que està a la programació d'activitats. I les dues associacions seran un matí sencer en què hi ha moltíssimes activitats, ja ho coneixes. I després pots comentar el tema de la llengua? Bé, sobre els estants, sobre els Balears i demés, sincerament ara mateix no ens podem posicionar, tampoc ens correspon. Nosaltres, com ja hem dit al principi, a la presentació, a la introducció i durant la presentació de la Cristina, la idea és donar cabuda a tots els territoris. A partir d'aquí no depèn de nosaltres si en algun moment, per les raons que sigui o que ja coneixem, poden no estar presents. I sobre la coincidència de dates, en som conscients, no és una cosa que puguem intervenir i de moment no creiem que hagi de passar factura ni que hagi de ser cap problema. L'any passat va haver-hi algunes editorials que no estaven gaire contentes de com havien funcionat sobretot els matins. S'ha pactat, s'ha parlat això amb les editorials? S'ha intentat millorar alguna cosa? La veritat és que segurament, com a tot esdeveniment, sempre hi haurà algú que no aconseguirà arribar a les expectatives i en aquest cas segurament serien més de facturació que no de difusió i promoció. És possible. Directament a nosaltres com a organització, evidentment, rebem tots els comentaris de tothom i ho acollim, ho intentem millorar. Però hi havia matins que no estaven destinats l'any passat, ni aquest tampoc, a la facturació. És a dir, el matí d'escoles no pretén vendre llibres, sinó que pretén realment captar aquest públic, aquests nanos, i fins i tot, per exemple, que això no ho he comentat, però en aquest matí d'escoles venen escoles del barri, intentem fer un apropament amb escoles que tenen una alta complexitat i que tinguin un contacte directe en el llibre en català. Evidentment, això facturació zero, però en canvi acompleix un dels objectius de la setmana. Per tant, depèn del matí i depèn també de l'objectiu de cada editor, però nosaltres en general estem contents de com van funcionar els matins l'any passat. El matí d'Òmnium sí que va ser més dirigit a una venda, però a part va ser una explosió de mostrar aquesta riquesa del llibre en un matí d'un dia laborable. Però vaja, creiem que en general hi va haver molt bona acceptació d'aquests matins i ja et dic, segurament alguns no van arribar a la facturació, però és que tampoc no tots els matins tenien aquest objectiu. Sí, voldria afegir que des d'aquesta Junta hem apostat per aquesta continuïtat, per seguir apostant pels matins i remarcar el que ha dit la Cristina. Sempre, cada any, fem aquests sondeig, aquestes preguntes i en termes generals, i evidentment sempre hi haurà algú que preferiria una altra franja horària, però en general hi ha un consens sobre seguir treballant amb els matins. Per tant, enguany seguim. Sí, jo vull preguntar per les signatures. Em sembla que n'heu parlat d'unes centenar o així. És per saber quins autors, sobretot en català, vindran a la setmana i presentaran novetats així que siguin destacables. Gràcies. La programació és extensíssima i aquí no he volgut entrar a donar-vos noms. Sí que, evidentment, hi ha autors destacats que publiquen al setembre, des de la Carlota Gurt, la Sílvia Soler, el Sergi Pàmies. Bé, és que són una llista interminable. Això ho teniu tot al dossier de premsa, allà ho podeu consultar, igual que la programació d'activitats, que hi ha un 80% a la pàgina web i acabarà la setmana que ve, esperem que ja sigui el 100%. I de signatures igual, són un centenar, però és que començar a dir-vos noms, per sort, no acabaríem. Sí, Vallverdú, sí, tot va bé, sí. I els celebrarem. De fet, ara l'Izaskun està rient, però a Vallverdú hi dediquem un parell d'activitats específiques i una és aquesta de la Institució de les Lletres Catalanes, que si em permeteu ho explico breument perquè ens agrada molt i és que hi haurà és una batalla de dos grups de rap catalans, 31 Fam i Bounce Twice, que no sé ben bé Bounce Twice, però... i faran una batalla de rector de Vallfogona, Josep Vallverdú. I esperem tenir la sort de comptar amb el mateix centenari estant seguint aquest acte i serà una manera molt, el que deia, molt divulgativa, però sí, comptem amb ell.
Bé, has parlat d'estendre la Setmana Catalana a tot Catalunya. De quina manera penseu fer? Podeu aclarir alguna cosa més? Bé, el que he explicat era una mica l'objectiu que s'ha marcat aquesta Junta, aquesta direcció també, d'intentar que la Setmana del Llibre en Català sigui alguna cosa que depassi el que succeeix al Moll de la Fusta i a la ciutat. És a dir, que sigui una excusa, en realitat. Volem convertir la setmana en una excusa per poder vincular-se d'alguna manera amb el llibre en català. Com fer-ho? És un treball d'institucions, d'administració, de totes les persones implicades. És molt complexa i ja he dit que era un objectiu molt ambiciós que no aconseguirem ni en 1, ni en 2, ni en 3 anys. Però sí que la idea és anar cap aquí. El que diem sempre, quan ho parlem, ens agradaria que a Tremp, doncs aquells dies, l'escola de secundària treballin el llibre en català. O ens agradaria que a Reus, aquells dies de la setmana, a les llibreries facin una sèrie d'activitats, etc. És a dir, de quina manera, com s'ha de desplegar, no ho sabem, però també creiem que és una excusa que pot ser molt bona per posar el llibre en català al centre durant aquells dies. Però s'ha fet alguna acció? De moment... Biblioteques, ajuntaments... De moment comptem amb la complicitat dels mitjans de comunicació, molts dels quals estan presents aquí, per ajudar a fer difusió del llibre en català durant aquests dies. Concretament la corporació també està allà per difondre el llibre en català més enllà de la pròpia setmana del llibre en català. Però és un tema que, com pots comprendre, és molt complexa i estem treballant i estem parlant amb algunes associacions. Un primer pas és, per exemple, Sant Miquel de les Lletres, que s'organitzarà a Lleida. És una manera també que els dies de la setmana finals allà estaran passant coses amb el llibre en català i no organitzades per l'associació d'editors. O sigui, la voluntat és que no sigui la pròpia associació ni el gremi que sigui el que organitzi, sinó que tothom s'ho faci seva, aquesta data. Anirem parlant, estic convençuda que l'any que ve estarem parlant d'aquest tema, si tot va bé. Gràcies. Hola, bon dia. Jo voldria saber alguna coseta més sobre el cartell d'enguany. S'ha fet també a través d'un concurs com en anteriors edicions i també què simbolitza? Per exemple, m'ha cridat l'atenció les lletres R i E i són per algun motiu en concret? Gràcies. La resposta és no. I no ets la primera persona que fa la pregunta. No, es van buscar... Aquest cartell és de l'il·lustradora Anna Galvany. És una de les persones, és una il·lustradora que va participar en una exposició del CCCB, Constel·lació Gràfica, que realment era molt interessant i bé, es va escollir amb ella, se li va proposar si volia fer el cartell. I el concepte que us intentava explicar és aquest, és un llibre obert, que és un concepte molt explorat, no és cap innovació, però en canvi sí que ens interessava perquè volem parlar durant la setmana de la paraula escrita, de la potència que arriba a tenir un llibre, perquè és a partir del qual molt l'oci cultural de grans masses, fins i tot l'origen sempre és el llibre, o acostuma a ser el llibre. Llavors és el que intentem explicar. No només, ara l'Ilia tancarà la roda de premsa, però més que res, Lluïsa, que no us he agraït a l'Ateneu que ens hagueu acollit i com cada any, amb totes les facilitats, aquesta predisposició. Gràcies, només ho volia dir. Doncs fins aquí. La veritat és que amb els agraïments sempre acostumem a adreçar-nos a algú. Gràcies, de veritat, a tots per ser aquí i ens veiem al setembre.